I mesures, de nou, el missatge anterior, mesures que afecten transversals. Internacionalitzar, prohibir l'endogàmia per decret és una mesura transversal. Obrir els contractes a gent de tota Europa a l'hora de contractar, això ho hem de fer. És el país, és el futur. I jo crec que hem de donar una certa batalla d'idees que està per donar. En aquest sentit, per exemple, jo us recomano, no és perquè estigui aquí, però llegint l'article del Josep Maria Via, que em va enviar abans, clar, ell fa una cosa molt interessant, que és utilitzar les dades de la central de resultats. I llavors dir, escolta, quan parlem d'eficiència, anem a posar les dades sobre la taula. A veure qui és més eficient, perquè no oblidem, darrere del discurs del cinquè poder hi ha un discurs eficientista. El que passa és que hi ha un concepte d'eficiència agregada, global, burocràtica, que està basada en les economies d'escala, bàsicament, que és el model dominant. És el model dels buròcrates fiscals no innovadors, que tot ho resolen amb economies d'escala. Hi ha un model d'eficiència molt més avançat, però que exigeix dissenys institucionals més complexos, que és l'eficiència adaptativa. Jo assoleixo l'eficiència per adaptació a un sector, a un mercat, a un sistema productiu, etc. El model català està basat en aquesta segona visió de l'eficiència. I la bona notícia és que funciona. Amb les dades amb la mà. Funciona. Per tant, és evident que aquesta batalla, que és una batalla amical en el cas de l'Andreu Mas, perquè evidentment s'ho creu. Una altra cosa és el que pot fer en el curt termini, etc. Crec que aquesta batalla s'ha de donar, s'ha de seguir donant. Jo volia contestar també allò del Manel. Primer, una qüestió d'ordre. Són les 6 menys 7 minuts. El Paco ha de marxar a les 6 en punt. Hi ha demanada 2 paraules i hi ha un parell de preguntes més aquí. En tot cas, si la majoria dels presents us va bé allargar-ho un quart d'hora o 20 minuts, doncs procediríem, i si no, tanquem a les 6. Vull dir, si veig que a les 6 s'aixeca molta gent, doncs ja tancarem ràpid. A veure, el que deies, Manel, tinc que dir una cosa. El que estem fent nosaltres, egoistament, evidentment que ho recomanaria, però no ho recomano. És a dir, no ho recomano perquè potser egoistament perquè si suméssim més institucions, potser això seria una palanca de canvi. És un nivell de desgast per tothom, no ja només pel Consell Rector, sinó per tothom, bastant important. La segona via, jo jugaria a les dues, en paral·lel. És a dir, per no esperar-nos, comencem a fer com si la cosa fos. I mentrestant intentem que sigui. Ara hi ha l'experiència del clínic. Abans he vist el Josep Maria Piqué, no sé si s'ha pogut quedar o no. L'experiència del clínic ja s'està preparant el bombardeig mediàtic per carregar-se-la. Ja ha sortit una primera andanada que això és una privatització, quan el que estan fent és un model relativament semblant, o es proposa un model relativament semblant, crec, al de Sant Pau, per el que he vist, més o menys, una fundació que té el patrimoni i una fundació de gestió, en la que a més potser hi ha algun element diferencial d'aportació de capital, etc. Bueno, jo sobre això vull subratllar, aquí tenim un test de resistència, veurem què passa. Evidentment no és neutre que surti escàndols periodístics abans del 25 de novembre, però anem a veure, aquí hi ha un test, a veure qui aguanta. Anem a veure què surt i a veure qui aguanta i què passa. Esclar, si surt el primer indocumentat de torn i diu la primera bestiesa que li passa pel cap, el titular aquest que deia el Paco, que després llegeixes a dintre i no se sustenta per enlloc, i ningú diu res, el que queda és aquest soroll. I aquest soroll en els polítics els hi fa molta por i molta angúnia. És a dir, un polític quan surt al diari atura el que sigui. Jo crec que ens hi estem jugant molt amb això.
I per tant, escolteu-me, jo us animo a tots a escriure, a publicar en diaris, a parlar del model, a defensar el clínic si és el cas, o a defensar qualsevol que tingui una iniciativa en aquest sentit. I perdoneu, una altra cosa que he de dir també, l'Andreu Mas-Colell ho té claríssim, però escolteu-me, els governs avui en dia, alguns governs avui en dia, si no estan en situacions molt sòlides, no s'atreveixen amb els funcionaris. Quan les EPICs entren a la SEC 95, hi ha un autor material del fet, que és el Josep Maria Portabella, l'interventor general de la Generalitat. Jo dubto molt, escolteu, jo opino que el segon tripartit és de les disbauxes més monumentals que he vist després del Fidel Castro. Però dubto molt que el conseller Castells, que el respecto i el valoro moltíssim, estigués disposat a incloure en el llistat d'entitats que sumen a efectes Estat espanyol i Unió Europea pel dèficit públic a tota una sèrie d'entitats que no hi eren. Per tant, sigui per desconeixement o sigui per coneixement o sigui per assentiment, hi ha una iniciativa que potser instàncies, com diu algú, de la IGAE, de la Intervenció General de l'Estat, no ho sé, però al final l'autor material és el Josep Maria Portabella. Aquest és el resultat i jo sempre tinc molt interès en que quedi clar públicament a tot arreu. Té gràcia, esclar, ja pot venir l'Andreu Mas-Colell o qui sigui que té totes les bones idees del món que es vulgui, però és que abans hi ha hagut un buròcrata que ha fet el que ha fet. I ara qui surt de la SEC 95? Quan aquest matí ens explicaven l'Anna i la Belén les dificultats que suposa això i que al final és una decisió política. I què diria la Merkel en aquest moment si dius que li rebaixes la llista d'entitats que computen pel dèficit públic? Igual li agradaria perquè, segons com ho interpretés, potser li facilitaria les coses, però aquí ja és per economistes, jo no en sé d'això. Hi havia una pregunta aquí, perdoneu, que m'ha semblat interessant. Diu, en el context, entre cometes, endogàmic dels equips de govern de les nostres institucions, són possibles reformes significatives de la governança amb els mateixos protagonistes? Vull dir, aquesta pregunta us la deixo per després, o si la voleu contestar en un moment i llavors Jordi Varela i Olga. Jo no m'atreveixo. Voleu dir alguna cosa? No, doncs Jordi. No ho sé jo. Bé, ara ja és moment només de matisacions i detalls. Jo sóc un defensor, evidentment, de la gestió pública empresarial i de la separació de funcions, però jo vull posar èmfasi també que els dos, tant el Vicente com el Paco, jo sé que són, ho hem dit avui, ho sabem, que són dos defensors de la modernització del sector públic. Jo també vull posar èmfasi que molts ara som defensors de la gestió pública empresarial, però també molt a veure per la incapacitat d'haver modernitzat el sector públic. És a dir, el fet del model català i el model de la separació està bé i ens sembla que això dona molts millors resultats. En Josep Maria diu que tenia dades. Recordeu un estudi de IASIS del 2006 en el qual demostrava que el sector de gestió directa era entre un 20 i un 25% pitjor de resultats a tot Espanya. Jo sé que aquest estudi ara l'han tornat a fer i el presentaran a Madrid ben aviat renovat, però jo també vull posar una cosa que no és políticament correcta avui a la sessió. Hi ha asseguradores privades, no només Kaiser, però Kaiser seria la més lluïda, que va preferir en un moment donat, i en Jaume ens recordava després d'un acord d'en Jaume Benavente, després d'un acord de 15 anys que els hi va costar, fer un acord amb els professionals i aquesta mútua, fent gestió directa, està tenint uns excel·lents resultats. Per tant, jo vull posar una miqueta aquesta matisació i ara ens trobem a Catalunya, ens trobem que una de les coses no és només que el sector concertat està, diríem, com deies, desgastat, no? Vull dir, és un model que no va acabar de florir del tot, bastant però no del tot, i ara està desgastat, però no oblidem que també tenim un X, que la seva modernització, tot i la llei en aquests moments, és un insalut. I aquestes dues coses també ens pesen a l'hora d'un possible acord social. Està clar.
Jo volia fer una petita reflexió també, no? I una pregunta, perquè d'alguna manera ha vingut aquesta crisi i com que no ens imaginàvem que una crisi seria així, no? Ha desbordat les expectatives. O sigui, quan vas a les escoles de negocis i tot això, és una frase recurrent. És una frase recurrent el fet de que una crisi és una oportunitat, no? I la veritat és que jo el que estic veient una mica amb aquesta crisi és que és possible que sigui una oportunitat, però ens està posant davant d'uns tempos que fan molt difícils realment el fer reformes estructurals sèries, no? De sobte el problema i la prioritat és la tresoreria, i avui en dia resulta que la possibilitat de que puguis compensar la paga de Nadal, el no sé què, el no sé quantos, acaba depenent de que puguis recaudar o no puguis recaudar el que això et proporcionaria, no? És una mica una exageració tot plegat, però passa que la crisi ha comportat unes agendes que dona la sensació que s'anteposen a les agendes de reforma. I llavors jo em sembla que aquí hem entrat en un bucle, que no sé una miqueta des de la perspectiva teva, Vicenç, com també això ho podem desllorigar, no? Jo de les alternatives que estàveu plantejant aquí m'apuntaria a la de la lleial insubordinació. O sigui, jo crec que les insubordinacions poden ser lleials i poden ser lleials amb la ciutadania, i la veritat és que els que estem avui aquí tenim una certa capacitat de practicar-ho. Jo penso que el tema del mar és veritat que és molt radical, però penso que no hi ha res que impedeixi a tots els òrgans de govern demanar que els canviïn de classificació de la SEC. No passa res, jo penso que és un acord que es pot prendre a tots els òrgans de govern que es troben afectats per això. Per tant, és una mesura determinada. No hi ha res que impedeixi que tots els òrgans de govern d'alguna forma plantegin molt més objectius per resultats en els propis directius que no pas objectius basats en el compliment de la norma. Jo crec que hi ha una sèrie de coses que sí que es poden fer. Home, i en última instància arriscar una miqueta, perquè insisteixo, jo crec que en ares a l'interès públic, no sé, no? Val la pena practicar-ho. Un últim detall, no fa massa estava parlant amb inversors d'aquests que estan interessats, amb empreses d'aquestes de radiodiagnòstic, en aquest cas, que estan quebrant i estaven interessats en entrar en aquest tipus de negoci. Després d'una conversa, així li preguntes, però vostès amb quina rentabilitat treballen? Nosaltres un 25%, jo quasi que em caic de la cadira, perquè dius, d'un 25%, si la via que estem intentant o que s'està intentant de reforma en el restant de l'Estat passa per solucions privatitzadores que tenen aquests estàndards, és que a part de no sé què cony van a reformar, jo crec que portem el país definitivament a la ruïna. O sigui, és una via que no li acabo de veure final, ¿no? Sí, no, pero el portem a la ruïna no tan econòmica com a política. Mireu l'informe de lo que és la Sindicatura de Comptes de Madrid, que es diu Cámara de Cuentas, es diu, oi? És una altra operació de rescatament de les 7, 6, 8, quantes són les del 2008? I tu comença a mirar consells d'administració i mira a veure de què són amics, no són operacions mercantils. Benvingudes operacions mercantils tipus la que fa Enrique Castellón amb un dels pocs capital risks de veritat que existeix en aquest país, que està el César Molina, Rosalia Meras, Linda Lezzi Ortega i aquella altra que va vendre la constructora en el seu moment. Amb gent d'aquesta seriosa, el que vulguis, amb piratilles ben relacionats, estàs mort. I clar, com el criteri d'ara és la tresoreria, per això he dit abans, quan vingui a la Cospedal, li vingui un tio amb pasta i li digui no et preocupis, resolt els problemes de tresoreria, és que li venen l'Alcázar de Toledo i la catedral i el bisbe i tot incluït. O sigui, el que vulgui, per no res, no, és que es carreguen el país. El tema és molt seriós. La conjuntura immediata de tresoreria, tu saps la resposta, és desgraciat absolutament la idea de retall lineal, tant en sanitat, si es plau, sabem perfectament coses que no es poden retallar i coses que poden desaparèixer, les vertebroplàsties, totes fora, no cal ni una. Antibiòtics, menocòsica, aquí cap retall. I en altres partides, en el moment que podia fer polítiques intersectorials, tipus, què tallem? El que tindrà impacte a mig i a termini.
educació dels nens en edats tempranes de classe social baixa, això ens carregarem el creixement i ens encarregarem la justícia, això el retallem, i recerca. En lloc de fer, doncs discriminem. Hem de baixar sous encara, i hem de baixar pensions. No s'actualitzaran o no es poden actualitzar. I en sanitat, quina oportunitat de, si tinguéssim realment gestió autònoma, no et preocupis, que un pressupost descentralitzat, i si està molt descentralitzat està el clínic, un clínic retalla un 20% i el pacient no s'assabenta. Esteu d'acord, no? Però bueno, això, solucions. Home, també hem tingut la mala conjuntura, que jo diria que en aquests moments el govern que tenim a Espanya no és particularment competent, i això agreuja encara més les coses, però... Escolteu, abans d'acabar, i acabem ja, és que hi ha una pregunta de la Carme Fernández del Diario Médico que m'agradaria que li contestés el Vicenç Ortuñ. Per tant, entenc que amb aquest sistema de streaming ell ens veu o ho sent, o... Val, perfecte, doncs en tot cas, la Carme Fernández diu: quin és millor, el model català d'autonomia de govern i gestió sense responsabilitat sobre resultats econòmics? O sigui, la Carme Fernández, a la seva pregunta, afirma que els que estem aquí presents no tenim responsabilitat sobre resultats econòmics, o el valencià amb responsabilitat i amb límits en el percentatge de benefici. No, el valencià és un límit del 7,5, això tinc les transparències, 7,5 màxim de retorn sobre recursos propis, això és jugar. Els valencians ja sabeu que es coneixen perquè són els ciutadans d'aquest país que gasten més en productes de bellesa, els homes, un 40%. No sé si són homosexuals o mariques, però és una d'aquestes coses. El model valencià, home, sisplau, és l'exemple per excel·lència d'experiment a prova de fallides. Tu fas un concert amb el Cira. Quan està a punt de fer fallida, li canvies la càpita. En lloc de ser càpita només per l'especialitzada, passa a ser càpita per tot. En lloc d'indissar per IPC, indices per augment de pressupost públic. I allò que preveus que va fora de pagament, com endopròtesis, no sé què, això hi ha molts mecanismes, si tu ets el patrocinador de l'experiència, perquè l'experiència surti bé. Què diu? Que us han trasplantat a la fe? Això ja no us preocupeu. Que tot això, i clar, com aquestes són les dades d'un país excessivament de taús, de manca de transparència, és que del model valencià no tenim cap element per dir cap cosa bona. Aquest, el català, òbviament té limitacions, però no resisteix la comparació d'una forma molt, molt, molt favorable. Sisplau. Bé, jo acabo completant la resposta de la Carme Fernández, si ens està veient. La Generalitat de Catalunya és l'única comunitat autònoma d'Espanya i jo diria que dels pocs sistemes sanitaris de qualsevol país que ha fet públic, i estic cansat de dir als periodistes, i em sap greu que a cap de vosaltres us hagi interessat en cap moment parlar d'això, ha fet públics els resultats de la central de resultats. Els podeu veure i els podeu analitzar. Us convido també a llegir l'article que trobareu a la web de la Unió Catalana d'Hospitals, que ha sortit la setmana passada, que em van demanar i que vaig escriure, en el que explotant aquestes dades, que abans el Jordi Varela ens deia que hi ha un estudi de IASIS del 2006 que dona el mateix resultat, es veu clarament que quan més t'allunyes, primer, es veu clarament que hi ha un control de resultats que es fa públic. Un control de resultats que es fa públic, cosa que no hi és a la Comunitat Valenciana ni a cap altra comunitat autònoma. Aquesta és una diferència. Allà estan els resultats. Es poden veure i es poden comparar. I es veu que quan més t'allunyes del model X, més alta és l'eficiència i millor són els resultats. El pitjor és l'X, a continuació les EPICs i finalment els concertats no EPIC. Per tant, quan més t'allunyes del model de control públic per procediments i no per resultats, més alta és l'eficiència i millor són els resultats. Bé, si no hi ha res més, ho deixaré. Hi ha alguna més? La cloenda. Doncs per part de la taula ho deixem aquí i donem la paraula al president del Consorci perquè faci la cloenda. Molt bé. Gràcies.
Bé, bona tarda a tothom. Lògicament, i més després de com s'ha anat succeint la jornada d'avui, em toca a mi fer-lo, ja en aquestes hores ja i que la gent està bastant cansada, em toca fer el que és la part menys atractiva de la jornada, i més si tenim present que inicialment aquesta cloenda l'havia de fer el conseller de Salut i el conseller d'Economia, i per tant no us cansaré molt, però algunes paraules sí que m'agradaria dir, i més donat que he estat durant tot el dia seguint com s'ha produït aquesta jornada, que jo penso que ha estat molt i molt interessant. Per al Consorci, de veritat que ha estat una autèntica satisfacció l'organització d'aquesta jornada de treball, que a més volien que fos molt participativa, i veient com ha participat la gent ho han aconseguit, sobretot tant des del punt de la vessant de la governança com de la gestió dels centres. Tot i que també hem de dir, s'havia invitat a molt de membres dels consells rectors dels centres associats, i excepte algunes excepcions que honoren el que fa referència a la governança, qui ha participat aquí bàsicament ha estat el tema de gestió. Però jo penso que, i aquí s'ha anat també dient durant tot el dia, s'ha d'intentar fer molta pedagogia per part de la gent, que és la que té l'expertesa, en el sentit de que s'ha d'intentar, i això m'ha quedat bastant, professionalitzar el que fa referència als òrgans de governança de les institucions. Això és fonamental, i més en un moment com l'actual en què la situació econòmica cada vegada se va estretint més i més.